Deixa començar la gravació. Va. Doncs vaig a compartir document. Què tal, Eli? Com estàs? Hola! Bien, aquí. A ver, intentando buscar nuevas opciones. Vale, em veieu la pantalla ara mateix? Sí. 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 Vale, perfecto. Vale, pues la dejo compartir un segundo y ahora nos ponemos con ella. Ingrid, ¿a ti por aquí? Hola. Veus. Esperem un segon a veure si puja la Ingrid Sabater. Què tal, Fernando? Com estàs? Voy a subir el micro. Hola, aquí. Sí. Ahí te tengo. ¿Cómo va? Bien, bien, todo bien. Me alegro. Ya nos hemos estrenado. ¿Te has estrenado ya? Sí, sí, sí. Bien. ¿Y qué tal? Bien, ¿sí? Bien. Yo creo que sí. Toda una aventura, ¿no? Otra cosa, yo que soy con la de pizarra y de hablar todo el tiempo con ellos y preguntar, es un poco raro esto, pero bueno, uno sí se hace. Ahora está. Estaba hay que cambiar cosas, hay que cambiar muchas cosas, ¿eh? No, no se puede, sí, hacer hay... está clarísimo. No, no se puede hacer lo mismo, hay que cambiar el chip. Ahora sí. estaba comiendo y pensaba, ostras, quizá los profes que menos usan la tecnología es para lo que es más fácil el collaborate. O sea, para un profesor que hace la clase hablando todo el rato, es para quien funciona de una manera más sencilla, porque tú ves el PowerPoint y vas tirando millas. Pero eso es infumable. Claro, pero si lo haces de esa forma... Eso no hay que se lo trague. Eso seguro, pero te adaptas rápido. El problema es cuando tienes que decir, ahora, ¿cómo hago el trabajo en grupo? No, no. Bueno, si... hay que hacer pastillas, cortas, hay que hacer algo, ¿no? Ahí no está. Se eso, ¿no? No. O sea, no, no sé quién me contaba hoy que había hecho ya 4 horas. Digo, pero ¿y seguidas las has hecho? Porque... No, eso fue una locura, yo creo. Y agotador, ¿no? ¿No has notado que es más cansado? ¿Igual? No, más raro, pero no, más cansado. Bueno, así cambiamos. Bueno, todo, sí, todo es una aventura. Estoy esperando que se conecte Ingrid, que la tengo por aquí ya pone uniéndose. Y si os parece, empezamos la sesión. Esta es una sesión que pretende ser mucho más corta que las demás, porque al final son unas recomendaciones y unas ideas generales. En las otras sí que trabajábamos herramientas concretas y aquí solo queremos transmitir pues esto, unas recomendaciones, pues una filosofía y que luego ya os vayáis, nos vayáis haciendo consultas o nos pidáis ya formaciones pues quizá más específicas. Ahora es muy complicado porque todo es como muy, muy general. Ingrid, ¿tinc per aquí? Un moment, perquè he hagut de canviar, que no em funcionava la... Un moment. Ara sí que et veig. Si et sembla, vaig fer la... I ja comencem. Sí? Dona'm un minut, perquè he hagut de tancar l'altre ordinador. No em funcionava res, però a la mesura que han anat entrant gent, m'ha fet fora. Vale. Doncs quan... Sí? A veure, un moment, que obro. Disculpa un moment, eh? Quanta gent som ara? Ara som 92, com les Olimpíades. Perfecte. Ara sortirà el Covid, perquè... No, no, que no pot sortir ni el Covid. Siento y la madre, som. Sí, sí. I bien avenidos, eh? No nos discutimos mucho por internet. A veure, un moment. Esto en Twitter. Eso lo dejamos para Twitter. En Colaboré no, no hay peleas. Vale. Perfecte. Sí, doncs. Vale, doncs, si us sembla, en primer lloc, donar-vos la benvinguda a tots i totes al webinar de recomanacions per planificar la teva docència no presencial. I dir que som la Ingrid Sabater. Saluda, companya. Bona tarda. Hola. I jo soc la Vanessa Soria del CLIC. Llavors, en primer lloc, com hem dit a tots els webinars, comentar-vos que esperem que estigueu molt bé i que les vostres famílies també estiguin bé. Llavors, em sembla que farem és compartir ja
aquí pantalla i ara us explicaré els més durs i aquestes coses que fem aquests dies. Vale. La pantalla m'aviseu. Sí. Bueno, no. S'està carregant? S'està carregant. S'està carregant? Ara sí, no? Sí, ara sí. Vale, doncs comencem el webinar. I sabeu que els webinars hem comentat una cosa que és com les normes de convivència. Què té un webinar? I que això ho podeu aplicar a les vostres classes. Doncs unes mininormes perquè sigui una mica fàcil això d'estar aquesta mitja hora que estarem connectats i connectades. El primer és si podeu apagar els micros. De les diferents cases doncs, es va colant i al final es fa una mica complicat i a vegades es reprodueix el so que jo faig mateixa, llavors dificulta molt la conversa. Ara ja es nota que hem apagat els micros perquè s'escolta perfectament. Després, tema càmera. La càmera no cal. Si voleu la podeu posar, és opcional. Si us de gust la deixeu i si preferiu no sortir, doncs l'apagueu i ja està. Llavors, per qui no hagi estat a cap webinar, diria, i com faig una pregunta si tinc el micro apagat? Doncs teniu una icona, a baix de tot, en el menú que està al mig, la primera és l'estat del vostre usuari, el segon és si voleu apagar i encendre el micro, el tercer és la càmera i el quart és el ninotet que aixeca la mà. Si aixequeu la mà, l'Ingrid Sabater ho veurà i m'avisarà que teniu una pregunta. Sí? Uh-huh. Hi ha una altra manera de fer preguntes. Teniu un xat que el deixarem en obert durant el webinar. Tot i així, us recomanem que feu les preguntes relacionades amb allò que estic explicant en aquell moment o, millor de tot, esperar al final de la sessió, per no distorsionar gaire el que és el discurs que farem. Però, sobretot, teniu aquestes eines i, si realment voleu fer una pregunta, empareu i la llanceu, ja sigui pel xat o aixecant la mà. I res, gràcies per la vostra col·laboració i fer més fàcil aquests webinars. Quin és l'objectiu del webinar d'avui? Doncs conèixer recomanacions bàsiques per planificar una docència no presencial i jo afegiria de supervivència. Jo crec que no només estem, i això ho comentarem molt durant la sessió, no estem planificant una docència no presencial. Estem fent una docència no presencial de supervivència amb el que implica dir això. I és molt important perquè ens traurem pes tots i totes que estem en unes condicions extraordinàries a nivell mundial, però per fer docència de cop i volta i passant una setmana de tenir una aula presencial a tenir una aula virtual, no pot anar perfectament tot en una setmana. De què va el webinar d'avui, que ja avançava fa una estoneta? Doncs és de fer-ho fàcil. Fem-ho molt, molt, molt fàcil. La idea d'avui és fer un bufet lliure. I que vosaltres... Ui, tinc un micro per allà apagat. Podeu apagar els micros? Hi ha algun que encara... Sí, està acoplat. Sí? Sí, podeu apagar tots els micros, sisplau? Allà, sí? Si no, Ingrid, tu pots mirar qui és. I pots directament apagar el micro. Pots mirar qui té el micro encès en el lateral, en el xat. Ja està, perfecte, el tenim. Què dèiem del webinar? La idea d'aquest webinar és que ho fem fàcil, molt fàcil. Avui és un bufet lliure. I la idea no és que agafeu totes les idees i les apliqueu, és que agafeu aquelles idees que us funcionen bé i que progressivament aneu incorporant noves idees o noves recomanacions. Sí? Són idees molt generals sobre el pla d'aprenentatge, la comunicació amb els estudiants i l'avaluació contínua. Hem començat amb idees molt, molt generals, com us deia, i la funció de tot això és que després aneu demanant formacions o demaneu assessoraments més específics o més complexes. Però avui començarem tots des d'un nivell bastant micro per anar complicant després. Ingrid, si vols explicar tu aquesta part. Sí, molt bé. Doncs em sentiu bé? Vanessa, em sents bé? Sí, perfecte. Vale. Sí. Doncs una mica el que veiem, què preocupa els estudiants i el professorat sobre la docència no presencial que ens ocupa en aquest moment. Jo crec que és l'excepcionalitat del moment en què ens trobem, tant per professorat com per estudiants. Hem de tenir en compte que no és una vaga, no és una incidència tècnica puntual que hagi tingut la universitat, sinó que és un problema de salut mundial i que tothom està molt conscienciat d'aquesta excepcionalitat que estem vivint. Altres preocupacions. El pla de treball. Els preocupa molt als estudiants tenir un pla d'aprenentatge, que d'això en parlarà més acuradament la Vanessa. Necessitem anticipar-nos, donar orientacions sobre com seran les classes, quines activitats els hi demanarem,
com serà l'avaluació no presencial, publicar el material a l'aula global amb antelació suficient, o sigui, importa anticipar-nos perquè els estudiants sàpiguin el que els espera i també el que s'espera d'ells. Més preocupacions, sobrecàrrega de tasques. A veure, en el moment que fem una anàlisi de la nostra assignatura, caldrà quantificar la dedicació de l'estudiant en cadascuna de les activitats que els encomanem. I sobretot un tema important, en cas d'aquelles assignatures que feu compartides amb un altre docent, aquí la importància de la coordinació serà cabdal, perquè hem de quantificar aquest volum de feina que tindrà l'estudiant a casa. Una altra preocupació, la connexió a internet. Hem de reconèixer que en alguns casos hi poden haver limitacions d'un wifi que no sigui el suficientment ràpid per pensar en activitats que requereixen molt d'un wifi de qualitat. Fins i tot hem de plantejar-nos la possibilitat que algun estudiant no tingui wifi. Per tant, hauríem de dedicar temps en pensar en que no totes les activitats requereixin d'una connexió ràpida, per exemple, el Collaborate demana molts recursos, i també pensar en activitats que no siguin sincròniques, sinó al mateix moment. Tenir un compte pel tema de la connexió, que no perdem aquest tema de que la connexió, tothom té una connexió excel·lent, no, malauradament, de vegades no és així. Més temes que preocupen a la comunicació, i aquí sí que hi ha una diferència abismal entre la classe presencial i la classe no presencial. Què hem de fer com a docents? Crear un protocol de comunicació. I quan dic protocol em refereixo a crear canals de comunicació per fomentar la comunicació entre professor-estudiant. Sobretot, com es realitzarà la comunicació i quan es realitzarà. Quan dic com, em refereixo a quin canal utilitzarem. Si farem servir el correu electrònic, si farem servir el chat Hangout, si farem servir el fòrum. Aquesta comunicació pot ser sincrònica, perquè la fem al mateix moment, com un Hangout, per exemple, o un chat, o un WhatsApp. Pot ser asincrònica, com pot ser un correu electrònic, o bé podem combinar totes dues opcions, que seria l'opció més recomanable. Quan parlo de quan es realitzarà la comunicació, em refereixo a la freqüència. Cada quan ens comunicarem amb l'estudiant? Cada cop que tenim classe? Estipularem un dia concret de la setmana per fer una tutoria? Sigui com sigui, hem d'informar de l'horari que el professor estarà disponible. I també, molt important, digue-li informar del temps de resposta aproximat. Ho dic perquè, de vegades, en una situació de confinament, sembla que les 24 hores del dia estem connectats i no ha de ser així. Hem de tenir temps per fer activitats no acadèmiques. Per tant, no sé, estipular, per exemple, que en 48 hores, més o menys, 2-3 dies, podem donar resposta, o 24 hores, però que sàpiguin que no esteu en tot moment connectats. Altres temes, el feedback. El feedback pretenem que sigui formatiu i continuat. És important perquè cal anar assegurant que els estudiants van assolint les competències previstes en les assignatures que impartiu. Per aquesta banda, tenir aquest feedback continuat i que sigui formatiu, va molt bé al professor per anar veient com va aprenent l'estudiant, però a més, aquest feedback que anem donant també li serveix a l'estudiant perquè vagi veient el seu propi procés d'aprenentatge. Amb una docència no presencial és més difícil que aquesta detecció. Llavors, amb un feedback correcte, formatiu i continuat, a l'estudiant li va molt bé perquè ell va veient com va aprenent. El penúltim concepte, generar comunitat d'aprenentatge. Què em refereixo amb això? A que l'aprenentatge ha de ser acadèmic, però també social i emocional. I en aquest moment de confinament i de crisi mundial és molt important. Hem de pensar no només en que l'aprenentatge ha de ser un aprenentatge cognitiu i una transmissió d'informació i de continguts, sinó que és molt important que s'estableixi relació entre professor i estudiant, però a més entre estudiant i estudiant, o sigui, la comunicació entre iguals. Per tant, l'aprenentatge en línia cal que sigui una comunitat d'aprenentatge on hi participen tots els agents, professors i estudiants, i la comunicació entre aquestes dues bandes. I per últim, motivació. I que generi o que no generi una motivació de l'estudiant dependrà una mica d'aquesta comunitat d'aprenentatge que comentava abans. Com més nucli de comunitat creem, més motivat estarà l'estudiant. I, per tant, sí que és feina vostra en aquests moments de canals de comunicació que comentàvem, que aquesta comunicació que establiu amb els estudiants hi hagi missatges d'ànims
i missatges de motivació. Si passem a la següent diapositiva, Vanessa. Vale. Un concepte clau, ja ho hem ficat com a titular de la presentació. No tota l'assignatura ha de passar a ser online. Hem de pensar en un concepte que no estem fent aprenentatge online o aprenentatge en línia, sinó que estem fent ensenyament a distància d'emergència. De fet, aquest és un concepte anglès que es diu ERT, que és Emergency Remote Teaching, que refereix que no és el mateix aprenentatge en línia que el que fem ara. Ara estem fent un canvi temporal d'aquesta impartició de coneixements de forma alternativa a causa d'unes circumstàncies que ens han vingut donades en forma de crisi. Llavors, l'objectiu en aquestes circumstàncies no es torna a crear un ecosistema educatiu ferm, ben estructurat, sinó donar resposta durant un període de temps en aquesta crisi. I així ens trobem. Per tant, la diferència important entre aprenentatge en línia i l'aprenentatge i l'ensenyament a distància d'emergència és bàsicament el temps que dediquem a dissenyar. I com tenim poc temps, el disseny serà dèbil. Us posava el segon punt, que per dissenyar un curs en línia es triga aproximadament, segons els estudis, entre 6 i 9 mesos de temps, que ara, per suposat, no tenim. El temps que costa... Ingrid, fer un comentari. Jo anteriorment a això també m'encarregava de portar els cursos MOOC, no sé si us sonen. Eren cursos d'unes 4 setmanes que es fan online de forma gratuïta. Hi ha plataformes com Fisher Learn o Miriadax. Nosaltres, com fem un curs MOOC, que són 4 setmanes, dediquem entre 6 i 9 mesos. Vull dir que i no hi ha tota la càrrega ni la profunditat que es fa en una docència reglada on hi ha una avaluació que extreu una nota. Vull dir que això és important saber les limitacions i que som molt conscients dels recursos que teniu, el temps que teniu. Clar, i sobretot aquests 6 o 9 mesos que diem com a mostra, el que comenta la Vanessa, és que s'ha d'analitzar l'assignatura, s'ha de planificar, s'ha de preparar, s'ha de desenvolupar i tot aquest temps és previ a l'inici d'aquest curs. Tot aquest temps no el tenim. Llavors, un model online necessita un testeig, a menys, de proves d'assaig i error per considerar que surt a públic amb unes condicions òptimes. I això es considera que a partir de la segona o tercera edició que fa un curs en línia podem considerar que està 100% òptim. Per tant, nosaltres ja ens llancem a la piscina sense fer aquests dos testeig ni aquests 6 o 9 mesos de planificació. Si passem, sisplau. Vale, llavors, el professorat no es pot transformar en pocs dies en un docent expert en docència online. Això ho hem de tenir clar per a la nostra salut mental, jo crec també, no? Els serveis de suport al professorat que es dona des de la Universitat Pompeu Fabra i la bona voluntat que teniu els docents en participar en aquestes formacions express que fem quasi d'un dia per l'altre, ja entenem i reconeix que tothom té molt bona voluntat a intentar fer una docència de qualitat. Però hem de ser conscients que aquest poc temps no es poden fer meravelles i això ens ha de donar tranquil·litat que fem el que podem i ho estem fent bé. Vanessa, disculpa, però no comparteixes la pantalla? En principi, sí. No es veu? No. Vaig enrere? Vale, això és perquè potser algú ha fet alguna... Vale, vaig. Potser és que hem fet alguna prova. Torno a compartir. Sí, bueno, més que res, bueno, per seguir els punts aquests que comentem. Sí, vaig. Ah, profe. Ara? Sí, s'està carregant. Perfecte. Sí, perfecte. Perfecte. Doncs, seguim al següent punt, era que no tot el contingut, com deia el mateix títol, serà en línia. S'ha d'identificar molt bé quina part del contingut de la nostra assignatura adaptarem per passar-la en un format en línia i quina part ja destriem directament i considerem que no passa en línia. Per tant, hem de tenir una visió global de la nostra assignatura i destacar i destriar aquells punts claus. I, per últim, l'objectiu és fer una instrucció ràpida amb els recursos que tenim. Sabent que el disseny, com comentem abans, tindrà una sèrie de limitacions perquè no tenim temps i no serà perfecte. Per això insisteixo en que parlem de docència a distància d'emergència perquè els recursos són mínims i el temps és escàs en contrapartida que el que vol un aprenentatge en línia és molt temps en el disseny.
Jo volíem començar amb aquest discurs per entendre i compartir amb vosaltres que sabem la dificultat que té en aquests moments transformar no el contingut que el teniu dominat des de fa moltíssim de temps, no hi ha gairebé ningú més expert que vosaltres en aquestes assignatures, sinó la dificultat de saltar a un medi que realment és molt més desconegut i en el que hi ha moltes dificultats i tens molta incertesa de si funcionarà, com funciona, que t'has de formar en el propi sistema, la pròpia plataforma. Llavors, jo aquestes setmanes que he estat fent moltes trucades, al final deia, ostres, em sembla que estic fent més de psicòloga que realment d'assessora d'algunes eines, no? I em venia aquesta idea, de la sensació de començar d'una classe per primer cop. Jo crec que en alguns moments podem tenir aquesta sensació de... Jo fa 10 anys ja que faig classe i encara et poses nerviosa, però dius, bueno, domino el que és... aquest és el meu espai, el domino. Però realment, quan fas aquest salt a l'àmbit virtual, ens pot passar això, aquesta sensació de començar a donar classes per primer cop quan no tinguessis l'experiència de tants anys darrere. I el que us volíem transmetre és, fa molts anys que feu classes, vau tenir aquella sensació, però després heu fet unes carreres impressionants a nivell docent i que això és una pedra més i és una oportunitat. Ahir parlàvem, no, aquest matí parlàvem amb una profe, no diré el nom, però de fa molt temps, i em deia, ostres, m'ha costat molt a l'inici, però al final ha estat emocionant. És cert que no ha tingut cap problema de connexió. Suposo que si tens un problema de connexió ja deixa de ser emocionant i l'adjectiu seria un altre. Anem entrant una mica ja a matèria. I el més important, quan fem docència virtual, és el pla d'aprenentatge. I el pla d'aprenentatge té com dos grans blocs i un tercer que està ja perdut, però que és molt important. Hi ha l'itinerari d'aprenentatge, el seguiment i acompanyament que es fa i després l'avaluació d'aquest itinerari d'aprenentatge. Tot això és el que configura els mínims de fer un disseny d'aprenentatge en línia, ja sigui d'emergència o no. Si parlem de l'itinerari d'aprenentatge, bàsicament el que estem parlant és del caminet que segueix l'estudiant per assolir les competències, tant si parlem d'habilitats com de coneixements. Aquest mínim és l'itinerari. I aquí, aquest itinerari, parlem de legalització, no? De l'ego, de peces de l'ego. Perquè el que fem és anar posant diferents materials, diferents accions formatives, igual que ho fem presencial, i amb aquestes peces, al final, arriben a assolir les competències. Que és una de les primeres recomanacions que us fem i crec que estan les guies que s'han anat compartint a l'UPF. El més important és que diversifiqueu les accions formatives. Que no tot siguin classes en directe i que hi hagi moltes activitats asincròniques. Què vol dir això? Que l'estudiant les pugui fer en qualsevol moment. I, a més, que tingui aquesta llibertat de, tot i tenir mala connexió, pugui fer tot allò que se li demana. Per fer les classes en directe, no tots els estudiants tenen un wifi adequat. Podem dir que gairebé el 98% dels estudiants tenen wifi, però un wifi que realment els permeti seguir una classe en directe és molt més complexa. Quan parlem de accions formatives, òbviament tenim una restricció d'activitat presencial, però podem fer classes en directe, vídeos dels conceptes bàsics, podem afegir lectures, vídeos externs. Hi ha molts vídeos i molt material audiovisual que està molt ben fet i que també el podem aprofitar com a material docent. Podem fer qüestionaris amb preguntes, podem animar a participar o debats en el fòrum, o també podem fer debats a través d'un Collaborate. El debat es pot fer des de diferents eines o amb un Hangout, que ara també es diu Meet. Podem fer que desenvolupin un projecte, resoldre un cas o desenvolupar un portafoli del seu procés d'aprenentatge. De Mahara, que està dintre de l'aula global, i això es podria desenvolupar d'una manera bastant fàcil. Llavors, és recomanable que intenteu no posar tot el pes d'assignatura en una única acció formativa, sinó que diversifiqueu, com ho feu habitualment en les vostres classes, entre diferents activitats. El més important, quan dissenyem un curs, sobretot en línia, és pensar l'estructura del curs i començar a ficar un mòdul o una setmana. Òbviament, aquesta planificació la teniu ja per la mà. El més difícil ara mateix és pensar en els artefactes que acompanyaran aquestes diferents peces i com les podrem realitzar. Per exemple, si vull fer una classe en directe, si una setmana serà una classe en directe, un vídeo, un qüestionari més dues lectures, doncs he de pensar
pensar en els artefactes més adequats. Possiblement doncs, puc fer una classe amb Collaborate de mitja hora, després els recomanaré fer una lectura de dos articles, després faran un qüestionari de 5 preguntes i finalment doncs, puc fer un vídeo amb el resum d'allò més important de la setmana. Sí que és cert que no cal que faci aquest resum en vídeo. També puc fer un resum en escrit o en àudio. Jo moltes vegades les devolucions de classe em fa bastanta mandra escriure tots els comentaris dels treballs i el que faig és em gravo una nota de veu amb el mòbil i després l'envio per correu. Sí? Llavors, hi ha moltes formes de planificar aquest aprenentatge no presencial. A mi el que és més fàcil és planifico l'estructura del meu curs i els artefactes que utilitzaré, però primer ho faig en una única setmana. Una vegada tinc molt clar com funciona, el que faig és replicar a la resta de setmanes. En aquest cas, doncs, tenim 10 o 4 blocs, els que tingueu. Hi ha un tema molt important, és que no tot ha de ser digital. Si més no, em refereixo a allò que demanem als estudiants. Potser el producte final doncs, m'ha d'enviar una foto del producte que ha fet, m'ha d'enviar un resum, un text, però no penseu en tot allò com si hem de simplificar molt la docència. Òbviament, estem en un moment de supervivència i demaneu allò més fàcil, però no tot ha de ser digital. Utilitzeu altres eines com les utilitzaríeu en les vostres classes presencials. I hi ha un punt molt important per mi, possiblement a les meves classes, que quan faig classes presencials dono molt de pes a la part grupal. Però quan faig classes a distància intento prioritzar allò individual. I sobretot en aquest moment. Us recomano que intenteu fomentar més les activitats individuals que aquelles grupals, perquè és més fàcil que l'estudiant es pugui organitzar. Actualment hi ha situacions familiars, situacions de salut física i mental, que requereix molta complexitat el fer treballs en grups. Llavors, intenteu evitar aquest extra de feina. Jo crec que és més important que doneu més lectures, que doneu més tasques en grup, que pot fer més complexa que funcioni realment aquestes setmanes i les condicions que hi ha. Ingrid, si vols comentar aquesta? Ok. Ah, d'acord. No havies acabat. Perfecte. Doncs, precisament, hi havia una consulta al xat que estava responent del Lluís, que em preguntava sobre activitats amb els seminaris. Ara en veurem estava responent, que ara ho veiem, una part. El que comentava una mica la Vanessa, que tot i no ha de ser digital, perquè hem d'entendre que tot no ha de ser digital i no sempre hem d'utilitzar eines. Una mica seria, també seguim aquesta línia que comentava la Vanessa. L'eina és una eina, no és la finalitat de la nostra docència. I això ho hem de tenir clar, perquè hem d'analitzar quines eines tecnològiques s'adapten millor a la nostra metodologia o format de classe. I potser pel format de classe que tenim no hem d'utilitzar una eina tecnològica específica. Llavors, hem seleccionat com tres grans formats de classe: classe magistral, classe interactiva, que aquí és, quan dic interactiva em refereixo a seminaris o tutories o pràctiques, i activitats d'aprenentatge. Llavors, quines eines podem oferir quan fem una classe magistral no presencial? Una mica, ho ha comentat la Vanessa, parlem de, repeteixo així perquè quedin clar més aquests conceptes, des de publicar un fitxer a l'aula global. Vanessa, ha sortit la compartició de l'arxiu. Jo crec que potser segueixo, en algun moment... Des de publicar un fitxer a l'aula global, com pot ser un PDF o com pot ser una presentació en PowerPoint, una altra opció seria publicar un enllaç a la web, una URL que vagi a una pàgina web d'interès, a una revista, a un article que voleu que llegeixin els vostres estudiants. Una altra opció seria enregistrar-vos vosaltres un vídeo, que això el Lluís ens ha fet una pregunta pel xat i aprofito en aquest moment per contestar-la, a través d'una de les eines que hi ha a l'aula global i que aquests dies han fet webinars i els teniu tots disponibles a la web, és Kaltura, que et permet enregistrar de tu mateix fent una classe. D'aquesta manera tu t'enregistres... Sí, sí. Sí, comentar-vos, ja sabeu que sempre dic les coses bones i dolentes i no faig apologia de la tecnologia. Des de l'inici de classe ahir, Collaborate ha funcionat molt bé. L'experiència és que ha estat bastant estable. Llavors, pel que sabem, no hi ha hagut cap tipus de problema. Kaltura sí que ha registrat algun tipus de problema des de divendres.
Vull dir que si intenteu ara utilitzar Kaltura, sapigueu que ho estan resolent, però que hi ha algun tipus de dificultats i incidències. Vull dir, perquè si ara aneu corrents a provar que és Kaltura, sí, us pot passar això. D'acord. Ho hem de tenir en compte doncs, en aquest moment, si voleu fer una gravació. Gravar amb Kaltura et permet fer aquesta activitat asincrònica. Tu registres la teva classe a casa, guardes l'arxiu i un cop aquest arxiu està enregistrat, el publiques a l'aula global. Posteriorment el podràs editar. Aquesta eina et permet gravar-te tranquil·lament a casa i que de forma asincrònica els estudiants puguin veure la gravació de la teva classe. A part, Kaltura té una opció molt interessant que permet editar aquesta gravació i intercalar preguntes entremig del vídeo en qualsevol minut que creguis convenient per anar fent preguntes a l'estudiant. Però qui vulgui aprofundir en aquesta eina sí que no ens extendrem ara i prefereixo que pugui consultar el webinar. Una altra eina per a la classe magistral seria una videoconferència i allà sí que seria reproduir com si fessis una classe presencial. Aquí sí que recomanem no fer 2 hores de classe, sinó que 45 minuts, 1 hora, podria estar bé, però no es tracta de reproduir la classe que faries presencial amb una videoconferència, sinó destacar aquells punts clau o bé explicar material complementari que has posat a l'aula o bé explicar amb aquesta videoconferència quines activitats els publicaràs a l'aula perquè ells t'han de retornar. Fins i tot la videoconferència pot servir per resoldre dubtes a tot el grup classe de forma simultània. O bé explicar-los com serà el tipus d'avaluació no presencial, que també és una de les preocupacions que tenen els estudiants. Més eines, vídeos externs. Digue'm. Una cosa, Ingrid. Recordeu que Collaborate també et pot servir per si voleu convidar alguna persona externa a fer una ponència o fer una xerrada, perquè permet donar un enllaç per convidar gent de fora. Que també una altra eina és fer PowerPoints en àudio. I que en Collaborate us podeu gravar la classe, però que no és automàticament un cop heu acabat la classe la gravació està disponible, que triga al voltant d'unes 4 hores en estar disponible perquè també la xarxa va una mica més lenta. Vull dir que si us graveu en Collaborate i triga una miqueta, no us preocupeu perquè és un procés lent en aquest moment. Això té a veure amb el que parlem de la planificació. Si realment teniu una classe el dimecres a les 10, no graveu el Collaborate a les 8 del matí, perquè hi ha aquest temps de deadline que hem de tenir clar. Per tant, més val que un dia o dues abans feu aquesta gravació perquè hem de pensar que triga unes hores i com més gran sigui la gravació, més triga en pujar a la xarxa. Per tant, fem-ho amb temps. Aprofito perquè Lluís Codina és que m'està fent un comentari al xat que comenta la diferència entre Meet, el Hangout i el Collaborate, sobretot, jo crec que bàsicament el Collaborate la diferència, jo crec que essencial, la Vanessa em pot complementar, sí, és la capacitat de gent que permet el Collaborate, permet 250 estudiants simultàniament i el Hangout jo crec que són màxim 25. Però Vanessa, explica. Bàsicament, sí, bàsicament tenim Collaborate, Hangout, Meet i Zoom. La casa està mirant temes de Zoom perquè sí que té avantatges, alguna diferència sobre la resta, però suposo que això ho veurem a les properes setmanes. Tot permeten fer videoconferències. El sistema, vista unes, inclús Skype, és molt similar a la resta. Permet fins a 250 estudiants, inclús si es fa una petició a l'aula global, es pot arribar fins a 500 estudiants. Permet la gravació, permet compartir documents, i l'única cosa, limitació, que per mi és una mica mancança, és que només veus a 4 dels participants a la pantalla. Hangout. Hangout pots fins a 100 participants. Actualment deixa gravar també les classes o les reunions. I no té l'icona d'aixecar la mà, que per exemple sí que té Collaborate. Però té el chat i la resta de coses funciona exactament igual, fins a 100 participants. En el cas de Zoom i Meet, les coneixem una miqueta menys perquè no són eines institucionals. Crec que s'ha deixat de compartir això. Sí, sí, Vanessa, endavant. No et volia interrompre, però quan puguis. Sí, en el cas de, el que us deia, en el cas de Hangout i Collaborate, són eines institucionals que la casa dona servei. I en el cas de Meet i Zoom, no. Meet, em sembla que és el nom nou que li han posat Hangout. Sí. Crec que si vas del teu correu personal, posa Meet Duo i en el cas d'entrar amb el teu correu d'empresa, posa Meet només. I
crec que l'estan fusionant des de fa dues setmanes i crec que avui l'hem provat i és el Hangout com una versió nova i el que farà és absorbir el Hangout. El cas de Zoom diria que és de Microsoft i aquest és el que estem mirant a veure si el podem tenir d'alguna manera, ja que l'avantatge que té Zoom és que pots veure fins a 25 participants alhora amb les càmeres. Seria una mica això de quan veiem les notícies avui en dia del president del govern que parla amb tots els presidents de les autonomies, no? Tinc un déjà vu, però bueno. Consell de conselleries o... Sí, que he tingut... Pot haver 25 persones de cop. Llavors, per exemple, fins ara deia, si fas un examen, puc controlar els estudiants, potser, si són pocs estudiants, des del Collaborate, no? Perquè tenia una limitació fins a 6 usuaris que pots veure de cop. En canvi, amb un Zoom, sí que podríem veure a 25 estudiants mentre fan l'examen i controlar el que estan fent a casa. Òbviament, sempre poden copiar i fer més coses, però ja és una limitació. Digue'm, Ingrid. No, això que deies. Ja està. Sí, llavors, aquesta seria l'escola. He vist que al xat, ha hagut algun comentari al xat d'altres eines disponibles a la xarxa que permeten, que faciliten organitzar una classe magistral. És cert, hi ha moltes eines, per exemple, algunes que nosaltres coneixem és Edpuzzle, que és una eina que et permet agafar vídeos externs disponibles a la xarxa, a YouTube o TED Talks interessant, alguna entrevista amb algun personatge important, que et permet editar-lo i intercalar preguntes. I si el TED Talk dura 30 minuts, pots agafar només aquests 10 minuts claus i editar-ho. Però el que comentem, crec que és una mica de les eines que em comentava una persona pel xat, però no és una eina institucional i, per tant, des de Click i la Factoria no podem donar suport amb aquestes eines, però si us són vàlides i voleu fer autoformació i formar-vos, doncs endavant, no hi ha cap problema. Seguim. Ingrid, m'heu de tenir una cosa. En el cas de Zoom, si no tens un usuari premium, el màxim de temps són 40 minuts. Per si algú utilitza el Zoom, que sàpiga que més de 40 minuts de classe no podrà fer, a no ser que tingui un premi. Era això. Vale. Hi ha una pregunta de la Bea, al xat, que posa per explicar els conceptes en vídeo, millor fer una hora més de classe o fer més d'un vídeo de 20 minuts? Ho comentaré, en dos minuts ho comento. En quan està de por, explico el tema vídeos. Vale. Ferrando Giraldez em pregunta la eina per editar YouTube que he comentat, es diu Edpuzzle, l'he ficat al xat, però que comentava que no és una eina institucional, que podeu consultar-la i mirar algun manual per la xarxa. Seguim, pel que fa al format, si deixem el format... Digues. Sí, un comentari. Penseu que moltes d'aquestes eines tenien una versió gratuïta i després una versió premium. Amb el tema del coronavirus, en el cas de Edpuzzle, Kahoot i Socrative, que després us comentaré sobretot aquestes dues, han obert les seves configuracions, tot i que no tinguis un premium. Vull dir que Edpuzzle funciona molt bé. No és institucional, però funciona bé. Vale. Una pregunta del chat, Vanessa. Carlos Castillo ens diu, en nuestras clases de prácticas, los estudiantes trabajan en su propio ordenador resolviendo un problema y cuando tienen algún problema le tienen que enseñar su pantalla al profesor de prácticas. ¿Qué herramienta podría servir mejor para tener una sesión así con unos 20 alumnos, el tamaño normal de una sesión de prácticas? Yo creo que el Collaborate podría ser una buena opción. O Hangout. Si son 20 participantes. Sí, si son 20, també. Si son 20... Col·laborei, que és el que està fent ara la Vanessa, que per cert Vanessa s'ha desactivat, està compartint la seva pantalla. Llavors, cada estudiant, un cop acaba el treball que comenta aquest professor, comparteix la seva pantalla i tots els companys i professor poden veure el treball que està fent. Tant Hangout com Col·laborei permet compartir pantalla, per tant, qualsevol de les dues podria servir. Pots compartir pantalla o també pots fer, Ingrid, o pots fer un altre sistema, per exemple, que t'enviïn un print pantalla quan tinguin el dubte. També. Llavors et poden escriure directament a tu, et pot fer un xat i en el xat et poden enviar un print pantalla. Es poden fer de moltes maneres diferents. Vaig a compartir. Vale, si pots compartir. El Carlos em diu que és quan l'estudiant vol preguntar al professor. Llavors, amb Collaborate és una videoconferència o amb Hangout és el mateix. Pots estar en aquell moment i donar-li la resposta de forma immediata. Sí. Vale, has d'estar compartint la pantalla.
Vale, preguntava que... si Collaborate, si Collaborate pot l'estudiant compartir. Per la gent que ha estat als webinars, això ho he escoltat diverses vegades, el webinar de Collaborate, poden compartir sempre en quan li donis el permís de presentadors. Això, si mireu els webinars, que estan penjats a la web que us posarem al final d'aquesta formació, podreu accedir i qualsevol dubte ens podeu escriure. Si vols avançar una mica, després... Sí, ho dic perquè hi ha diverses preguntes, però jo crec que avancem i llavors les recopilem totes. Sí que us agrairé, si les fem totes al final, serà més fàcil poder anar responent. Segueix una mica, canviem de format. Passem de la classe magistral a una classe interactiva, tipus seminari o tutoria. Aquí parlaríem del Collaborate, que és una mica el que estem comentant ara. Collaborate entès com a videoconferència per a que l'estudiant us pugui fer exposicions orals de forma individual, es pugui utilitzar aquesta videoconferència per resoldre dubtes i fer consultes sobre un determinat contingut que no s'entén, per bé reforçar o aclarir conceptes claus del temari. Pot ser que hagis fet un qüestionari d'autoavaluació i tu com a professor detectis que hi ha algun concepte que no està tan clar, doncs pots organitzar una videoconferència per resoldre exclusivament aquest concepte que estàs detectant que no queda clar. Altres temes per treballar en grups, tot i que això ja requereix més d'aprenentatge actiu i d'una mica més d'elaboració. El Hangout o Google Meet que comentàvem seria una altra eina i el fet de xarxes socials. També penseu que en seminaris podem utilitzar hashtags de Twitter, crear un hashtag de l'assignatura i que facin recerca i tot el que vagin trobant facin aquest hashtag de Twitter o bé grups de Facebook. I per últim format, hem ubicat les activitats d'aprenentatge interactives. Llavors aquí estem parlant de fer una tasca, publicar a l'aula global una tasca. És recomanable que si es fa tasca amb l'aula global s'activi el Turnitin com a eina d'antiplagi. I aquesta tasca pot ser des d'analitzar un article, fer una revisió d'algun treball o crear una infografia en qualsevol activitat. La tasca, recordeu que pot ser avaluable i que es pot configurar una data d'entrega. Una altra activitat d'aprenentatge seria el qüestionari. Poden ser qüestionaris d'autoavaluació que tenen una hora d'apertura i una hora de tancament. Així pots controlar el temps de fer aquesta tasca. També podem fer captura, que sigui el propi estudiant que s'enregistri la seva exposició o el seu treball i llavors publiqui aquest arxiu a l'aula global o te l'enviï per correu electrònic. Podem fer fòrums, que aquí podem fer debats entre els estudiants o fer una pregunta d'opinió al grup classe i que generi aquest debat. I també les xarxes socials que hem comentat abans. Vale, si vols, passo jo a fer unes recomanacions generals o hi ha alguna pregunta important? Les deixem per després? Deixa'm fer un cop d'ull. Avancem, si vols, una mica. Vale. Jo aquí us faré unes recomanacions molt generals i us recomano que mireu la resta de webinars perquè hem anat fent aquest tipus de recomanacions en ells. Si fas una classe en directe, recomano que utilitzeu PowerPoint o algun tipus de suport. La connexió que té l'estudiant moltes vegades és deficient i us he posat la broma de és com una pel·li amb subtítols. A mi a vegades m'ha passat, no? Que dic, ostres, el so no és molt bo, però amb els subtítols vaig fent. Doncs és important més... Potser en la classe presencial jo no soc molt pro d'utilitzar PowerPoint, però en la classe virtual va molt bé per ajudar a solventar aquests problemes de connexió que no sigui adequada. També mireu d'equilibrar la durada. Trobareu, i jo crec que això ho veureu amb el que passa en els dies, que una classe sense feedback, on has de marcar molt el tempo, és molt esgotadora. Llavors, intenteu equilibrar de no fer classes molt, molt llargues i potser, el que parlàvem fa un moment, afegir altres peces com doncs, una lectura, potser no cal que ho expliqui tot, ho puc fer uns grans titulars i que després amb la lectura aprofundeixi. Bueno, intenteu buscar aquest equilibri i no derivar-ho tot a la part més col·laborat perquè si no pot ser molt esgotador per vosaltres i pels estudiants, que potser tenen tres classes seguides i són 8 hores mirant la pantalla. Si feu un vídeo, i això ho deia la Bea fa un moment, em sembla que era, sempre recomanem que els vídeos de docents no siguin més de 5-10 minuts. I dius, home, això és molt poc. Sí, és molt poc. Però més val que facis 4 vídeos de 10 minuts que un de 40. I vaig posar l'exemple l'altre dia i el torno a posar. Avui en dia que ens envien tants vídeos, jo el primer que faig no és mirar de què va el vídeo, miro la durada. Ara potser només ho faig jo i perdoneu-me, però miro i dic, uf, 6 minuts i el veuré després. Perdo una mica d'interès. Què és aquí l'interès amb un vídeo docent?
busqueu aquest de 10 minuts, 12 com a molt, millor dividir-lo en dos vídeos, intenteu no fer vídeos molt, molt llargs. Diferent és que us graveu una classe. Si vosaltres us heu gravat la classe en directe, on hi heu respost preguntes i després a l'estudiant que no ha anat, doncs la veu d'aquella manera, doncs és el que hi ha. Però si el que esteu és buscant vídeos curts per fomentar l'aprenentatge, millor que siguin curtets. Sí? I el que deia l'Ingrid, un cop els heu gravat, i si ens funciona bé Kaltura, després a l'edició és quan pots afegir preguntes de seguiment durant el vídeo. I l'eina el que fa, després t'ofereix un report, un informe amb les respostes dels estudiants. Tema dels fòrums. Si vols fomentar el debat, pots fer preguntes al fòrum. Però jo sempre dic, posa preguntes polèmiques. Preguntes que no tinguin una única resposta. No passa que el ràpid contesta la pregunta i has matat el fòrum. Per què he de continuar fent comentaris si aquelles preguntes ja està resposta? Llavors, si el que vols és veure el nivell de coneixement d'un estudiant, de tot el grup d'estudiants, fes un qüestionari. Si el que vols és fomentar el debat, és millor que busquis preguntes polèmiques o casos que no estiguin del tot resolts o un tipus d'interacció que no estigui tancada. Perquè és una de les coses que més passa. Vaig a utilitzar el fòrum. Faig una pregunta tancada, contesta una persona, el tercer diu, ja no sé què posar, perquè el primer ho ha explicat molt bé, el segon ha fet uns comentaris extra, ja no queda res perquè he de participar. Llavors, hem treballat molt el tema del fòrum, però han participat 3 persones. Llavors, busqueu una mica aquesta línia. Podeu fer ús d'eines de treball cooperatiu i col·laboratiu. El Google Drive, que és com una wiki, és els documents aquests que pot treballar molta gent, els podeu compartir en l'aula global. Llavors, potser podeu fer un treball d'anar afegint comentaris, d'anar donant resposta a un problema i ho podeu fer sense estar, de manera sincrònica a través d'un Google Drive. I, sobretot, intenteu fomentar aprenentatges d'aplicació, anàlisi o creació. A mi em fa la impressió que quan anem a la docència virtual només pensem en transmetre coneixements i llavors busquem allò molt memorístic. Intenteu buscar aquella qualitat que tenen les vostres classes, que va molt més enllà de lo memorístic, i potser és fer menys classes presencials, però oferir més recursos perquè puguin aplicar, analitzar o crear productes. Sí? I aquí ve un tema superimportant, i és el temps de dedicació de l'estudiant. I aquí hauríem de fer una mirada general i una mirada general del grau o general del trimestre i una mirada més de l'assignatura. Ull, perquè hi ha un problema ostres, ara tenen molt de temps lliure i posaré molt material i molt, molt, molt material a l'aula. Això no és crear un itinerari d'aprenentatge. Això és un banc de recursos. És a dir, heu de pensar més bé en posar peces molt marcades i tenir molt clar les activitats formatives, però després, si voleu fer un apartat d'extra o per aprendre més, està molt bé, però no feu un bocatge de tot el material que teniu perquè allò no té sentit per l'estudiant. I us he posat un indicador, no? Si posem un vídeo, heu de tenir previst que l'estudiant trigarà el doble del que triga el vídeo en veure'l. És a dir, si el vídeo dura 5 minuts, heu de calcular que l'estudiant trigarà 10 minuts. Perquè potser el torna a veure. Si ha de contestar preguntes, tira enrere, tira endavant. Heu de calcular sempre el doble de temps. En el cas dels articles, aproximadament parlem de 5 minuts per pàgina. Per què? Perquè no només és llegir o veure, també hem d'integrar aquest coneixement. Llavors, és molt fàcil caure ara de dir, ostres, doncs li poso una tesi, li poso 10 articles de 50 pàgines. Fem aquest càlcul, perquè si no podem arribar a una saturació dels estudiants i llavors tampoc acabaran fent totes les activitats que hem posat perquè no té sentit. Llavors, més val menys activitats, però molt ben pensades i graduar molt bé aquest temps de dedicació de l'estudiant. I ja gairebé vaig acabant aquesta part. Hi ha un altre debat. Nosaltres quan fem cursos en línia, a vegades ens plantegem, volem obrir tot el material de cop o setmana a setmana? Aquesta és la decisió que podeu prendre vosaltres també. Voleu que l'estudiant que té molt de temps a casa tingui les 4 setmanes amb tot el material i que vagi fent el seu ritme? O preferir, no, millor que vagi setmana a setmana i jo l'aniré acompanyant. No hi ha una opció millor que l'altra, depèn del vostre objectiu. Però és un aspecte que heu de tenir en compte. No sé si Ingrid vols que faci un parón o acabo ja amb l'últim tros. Sí, segueix. Vale. Hi ha un tema que és el seguiment i acompanyament de l'estudiant. Quan dissenyem l'aprenentatge virtual,
hem de pensar en allò, aquells elements que ajudaran a l'estudiant a assolir aquelles competències, però també hem de pensar en la part humana o social d'aquest acompanyament. Llavors, parlem de preveure formes alternatives de comunicació. Quan et veuen a classe és fàcil que et parin o en un moment determinat tu dius tenir una pregunta i et contesten, però si fem moltes activitats asincròniques, quan no coincidim amb l'estudiant, és fàcil caure en un sistema molt robotitzat on realment no hi ha un feedback. Llavors heu de preveure com puc solventar aquesta manca de proximitat amb la comunicació virtual. Formes. Doncs donar més informació a l'inici de com serà el procés. És molt important que l'estudiant sàpiga des de l'inici què ha de fer, on ha d'arribar, què és el que demanareu. Això ho fem sempre a les classes presencials, a les virtuals també. Hem de fer un extra en feedbacks. Potser no en feedbacks de qualitat, no hem de fer devolucions de molta qualitat, però sí constantment. Potser simplement amb molt bona feina, sense fer una devolució molt ampla, ja és suficient perquè notin que la nostra presència està allà. I us he posat alguns sistemes de com pots fomentar aquesta figura de professor-tutor. Ui, m'he deixat una S aquí, però disculpeu. Un és un missatge de benvinguda i marcar els objectius del curs. Això ho pots fer per escrit o potser podeu fer un vídeo en captura, en un vídeo en captura on dono la benvinguda al curs. És una de les maneres. Una altra manera és fer un correu setmanal. Si decideixo que el curs l'obriré setmana a setmana, cada setmana jo em preparo un petit text de 5 línies on dic, benvinguts estudiants, anem amb la setmana 2 del curs. Aquesta setmana l'objectiu és aprendre a fer un robot. I per això teniu un vídeo i 3 lectures. I farem la classe el dijous a les 4. Espero que estigueu bé i endavant. Simplement amb aquestes 5 línies fas que solventes aquest tema de no veure'ns constantment. També és important triar el text que posem, el text descriptiu que posem a cada activitat. Fins ara, jo moltes vegades, com a classe ja ho explico, quan pujo un article al meu campus, a la meva aula virtual, no explico res perquè ho he explicat a classe. A classe els dic, ei, us he pujat un article sobre els paradigmes de la investigació perquè profunditzeu en aquests 3 temes. Quan no hi ha classe virtual, això que acabo d'explicar està bé que ho posi com a acompanyament a l'article. Quan pujo una tasca o pujo un arxiu, l'aula global em permet posar el títol i després un text descriptiu. Us animem a que poseu una mica, tot i que siguin 2 línies, doncs aquest text està pensat per quin és l'objectiu del text. Simplement amb aquestes 2 línies l'estudiant ja sap per què heu donat per què han de fer aquesta activitat formativa, per què han de llegir, per què han de fer aquest vídeo, i això facilita bastant que no vagin tan perduts i estiguin focalitzats en la tasca. El que dèiem, feedbacks en activitats o fòrum, intenteu fer devolucions. Jo faig moltes amb àudio. Per mi és molt més còmode. Mira, potser ara ja m'animo a fer-les en vídeo directament, però a vegades no m'agrada tant que em vegin. Doncs amb àudios, amb 2 línies, amb un missatge. I sobretot intenteu fer vídeos de presentació, resum o de devolucions, que això ajuda molt. I potser no cal tenir una presència tan activa amb classes en directe cada dia. I ja per terminar, per acabar, perdoneu, parlar de l'avaluació. Sempre tenim, i això no cal que us expliqui gaire cosa, tenim l'avaluació contínua i l'avaluació final. És important que contempleu la contínua no tant com per posar nota, sinó com amb l'objectiu de tenir indicadors de com va l'aprenentatge de manera grupal o individual. Quan estem a la classe és fàcil fer una pregunta i veure una mica les cares. A vegades no cal ni que veiem les fent preguntes. Veus la cara d'un estudiant i dius, bueno, ja sé si realment m'estan seguint o no m'estan seguint. Aquí ens passa que no tenim... Llavors, penseu que podeu fer unes avaluacions, podríem dir, grupals o individuals. Quan són grupals i són sense nota, hi ha eines com el Kahoot o el Socrative, que us deia que ara mateix estan gratuïtes i que funcionen molt bé. Podeu utilitzar enquestes de l'aula global, que a vegades és simplement llançar preguntes i a veure què contesten. En recordeu-vos que en el Collaborate també tinc una opció de llançar una pregunta. Puc fer preguntes pel fòrum o pel xat. Simplement és una avaluació continua per saber si m'estan seguint en tot el curs. Per veure que no m'han pillat ni 3 dels 4 temes. Una altra cosa és fer una avaluació contínua també amb nota. Intenteu no fer un excés d'avaluació contínua amb nota perquè us saturareu. Realment hi ha molta feina en passar la vostra docència de moda presencial a virtual i només falta que a més poseu moltes tasques que tingueu que corregir. És un suïcidi com a professor i professora.
Si feu això, intenteu buscar eines que siguin autocorrecció, com és el qüestionari, pujar un model ja de resposta feta, i, però podeu fer portafolis, treballs, exercicis i un munt d'activitats que podeu fer amb nota. Però jo us recomano també que intenteu potenciar allò que sigui d'autocorrecció o d'avaluació entre iguals, que tu puguis donar el model i que els estudiants companys puguin fer la devolució entre ells. I aquí, Ingrid, ja t'ho deixo tu. Vanessa, la pantalla, has deixat de compartir. Em sents? Vanessa, em sents? Ah, Vanessa ha sortit de la sessió, suposo que s'ha desconnectat. Esperem si torna a entrar. Si no, compartiré jo la pantalla. Sí, vaig, perdoneu. Sí, Vanessa, estàs dins? Vale, és que s'ha deixat de compartir. Hi ha una pregunta al xat que et diuen que no s'entén molt bé això de la devolució entre ells, què vols dir? Vale, és que no volia allargar-me molt i he vist que ho he explicat i no sé per què ho faig. Avaluació entre iguals. Això es diu peer-to-peer i és una forma d'avaluació entre ells. Què vol dir? Tu pots demanar una tasca a un estudiant, per exemple, fer un article, i després que companys facin la correcció. Per exemple, per cada estudiant que faci un article, dos companys faran la revisió d'aquest treball. I dius, bueno, com fa la revisió? Doncs tu l'has d'oferir o un model d'article corregit o una rúbrica o uns criteris de correcció. Llavors, la nota final pot ser de la nota que els hi posin els companys o de la mitjana entre la nota que posin els companys i la que poses tu, o definitivament la teva nota i ja està. Moltes vegades hi ha la tendència de pensar que quan posem els estudiants a avaluar altres companys, les notes creixen molt. En general no és així. Sí que hi ha estudiants que pugen molt la nota i altres que la baixen molt, però la mitjana són bastant justos. Jo, en general, quan he fet la classe, hem puntuat un punt per sota de la puntuació que posava jo. Llavors, si voleu, més, farem un altre dia una explicació més elaborada del que és el peer-to-peer i eines que podeu utilitzar. Per allargar-ho. Vale. Si pots compartir, però pots ampliar la pantalla, ara. Vale. Es veu molt ja petit. Perfecte. Doncs ja anem acabant. Ens queden les dues recomanacions, bueno, unes 7 o 8 recomanacions finals a mode de resum i per tancar aquest webinar. Primer punt, fomentar la rutina i l'autodisciplina de cara als estudiants, em refereixo. Hem de recordar de la importància de que tinguin una rutina i fixin un horari. Recomanem també que s'elaborin un calendari amb les hores d'estudi, amb l'entrega de treballs individuals o en grup, amb les hores de classe, amb les videoconferències que possiblement tinguin ja calendaritzades i també perquè tinguin temps per fer altres activitats no acadèmiques. Això segur que ho fan a l'assistència presencial, però de vegades aquest concepte d'autodisciplina i de rutina s'obvia o és més difícil de tenir-lo present en una classe no presencial. Per tant, és bo que com a professors aneu fent aquest recordatori. També analitzar com és la teva assignatura creant aquest pla d'aprenentatge que ens ha comentat la Vanessa anteriorment, prenent decisions de què passa a una part online i què no passem a online. Recordem també el tema de les limitacions del wifi. No creem totes les activitats sincròniques. Cal diversificar aquestes activitats en sincròniques i asincròniques. Un altre concepte, no sobrecarregar els estudiants. Cal quantificar el temps de dedicació de cada activitat. I, a més, si sou més d'un professor per assignatura, encara tenim en compte més aquest concepte de sobrecàrrega. Més recomanacions. Pensar en l'aprenentatge de l'estudiant com un procés cognitiu, però també social. Aquí és això que us deia, recordeu la idea aquesta de crear comunitat d'aprenentatge, que no només és transmissió de continguts, sinó que hem de crear una comunitat entre profes estudiants, estudiants estudiants. Això s'aconsegueix fomentant la participació, el seguiment i donant un bon feedback. Recordeu aquests consells que us donava la Vanessa de marcar aquests missatges setmanals. Molt important el tema de la comunicació, establir aquests protocols de comunicació entre iguals, tant pel que fa al canal que utilitzarem, si és correu electrònic o si és pel fòrum, com la freqüència d'aquest contacte.
dona molta tranquil·litat a l'estudiant saber que aquell dia, en aquella hora, pot contactar amb el professor. Ja que no el té físicament al davant, sap que aquell dia, aquesta hora, estarà disponible per les seues dubtes i consultes. Per últim, escollir aquelles eines TIC segons la metodologia que utilitzarem, el format de la classe i l'activitat a fer. I ja per últim, els instruments d'avaluació, que és aquesta part que ha comentat la Vanessa al final. Quins instruments d'avaluació són els més adequats en funció del què volem avaluar, el com volem avaluar i quan, a l'inici o al final de l'assignatura. Bueno, jo crec que ara ja arriba el moment aquest de donar-vos les gràcies per aguantar-nos durant una hora i que aquestes són moltes idees, algunes han estat com repetides, que crec que eren les més importants i que ara és el vostre moment. Aquest és el moment de posar en marxa el vostre estil propi i allò que se us dona millor, que és fer docència. Llavors, ara estarem per les preguntes que necessiteu, però sobretot sí, motivar-vos a imatge i a sentir que podeu anar a poquet, anar avançant i que segur que ho podeu fer molt bé. Sí, una cosa, Vanessa, que apareix... Sí, no, només una cosa que apareixia a l'última diapositiva i que algú al xat m'ho ha comentat, i molt important que consulteu la web Docència i Avaluació No Presencial. En aquesta web, a part de que teniu les guies de totes les eines que hem comentat, que les hem comentat molt per sobre, ja que han fet webinars específics, també teniu l'enregistrament d'aquesta sessió, perquè hi ha persones al xat que pregunten si l'estem enregistrant. Gent que ha hagut de marxar fa una estoneta perquè no es podia quedar més estona, doncs que tot queda enregistrat i es publicarà en aquesta web. Aquí teniu l'enllaç. També pels del Departament de Tecnologies d'Informació i la Comunicació hi ha unes FAQs que han creat en aquest departament que us poden ser útils per temes més específics d'aquesta UCA. I el telèfon, el contacte, perdó, de la factoria del CLIC per altres temes. Llavors, jo crec que podem anar mirant preguntes, Vanessa, que han fet. Sí. Dos comentaris només que ha fet una professora, Rita de la Torre, ens deia, ens donava de suggerències que per fomentar la interacció ella utilitzava una tasca amb una rúbrica ben feta i llavors fer la revisió entre per parells, que és aquest peer-to-peer que tu comentaves. La Rita, doncs, exacte, remarcava aquest tema. Sí, en el tema de les tasques podeu configurar rúbriques i es pot configurar el peer-to-peer i està integrat dintre de l'aula global. Però si us sona ara molt rocambolet, no comenceu per aquí. És de les coses una mica més complicades. Una altra opció que també ens donava la Rita com a consell era que ella utilitzava per tema de comprensió de conceptes que fessin entre tots la construcció d'un glossari. Ho donava com una idea. Un altre professor... Vale. Un altre professor, el Rafael Lijano, ens deia que li funcionava molt bé el concepte de mà alçada, que feia preguntes que li permetien veure si la gent seguia o no en funció de les respostes que obtenia mà alçada. Un sistema més clàssic, però que no per això no sigui vàlid. El que dèiem, que la tecnologia no sempre ha de ser eines tecnològiques, sinó el concepte de mà alçada que col·labora, que és aquesta icona que està a la dreta de tot, doncs a aquest professor li funciona per veure una mica si respon a les seves preguntes. Sí, recordeu que també aquí en Collaborate, en el menú dret de color lila, la tercera icona, on vas a compartir documents, hi ha una opció que és sondeos. Llavors, tu pots fer una pregunta, la resposta serà anònima, però pots fer preguntes de... Heu entès el concepte d'ADN? Invento ara. Per aquí podries fer algun tipus de pregunta sense que fos saber qui ha contestat. La Gemma Bàrbara ens deia que quines eines tenim per a fomentar la comunitat d'aprenentatge entre els estudiants. Diu, a través del fòrum, jo diria que a través del fòrum, correu electrònic setmanal i fins i tot el moment de videoconferència també facilita una mica i veure les cares, doncs, aquesta proximitat. També tens l'eina del xat. Dintre de l'aula global pots crear un xat o tens una integrada ja dintre del teu correu. Hi ha moltes maneres. Comenceu per la que sigui més còmoda per vosaltres. Ens demanen posar el link de la web. Ara, abans de marxar, busco la web i us fico... Ara el poso jo, mentre... Sí, el poso jo. Vale, doncs fico el link de la web. Què més? Per fer tutories, llegit per ja en un moment determinat, el millor per mi és Hangout. Obrir un espai de col·laborar només per una tutoria, jo vaig molt més ràpid,
fent el meu calendar de Gmail, marco una hora i aquell enllaç és el que comparteixo amb l'estudiant o estudiants que vull que entrin. A vegades a mi em passa que he de fer tutories, per exemple, demà he de fer tutories de treball de fi de grau i el que he fet és crear una sala de Hangout i he creat un Doodle. No sé si us sona, espera que penjo la... Enganxo primer la web de... que heu demanat i el que faig és un Doodle. Amb el Doodle l'envio als estudiants... El Doodle és com un calendari. Poses les hores. Llavors jo marco que el dia 1, que és demà, de 3 a 5 faré tutories, llavors he posat de 3 a 3 i quart, de 3 i quart a 3:30. He marcat com les hores. Ho envio als estudiants i els hi dic, apunteu-vos a una hora de la tutoria, si està marcada aquella hora, no la podeu seleccionar, heu de seleccionar una altra hora. Llavors, els hi envio l'enllaç del Hangout i jo sé que cada 15 minuts han d'entrar l'estudiant que hagi marcat en el Doodle en aquell horari. És una forma, si voleu us ho puc explicar després en algun lloc una mica, us podem fer un correu una mica més explicat aquestes passes, però a mi d'aquesta forma em funciona bastant bé. Si hi ha algun estudiant que entra abans de l'hora, li dic, ei, entra d'aquí 5 minuts que estic acabant. I a vegades, com són treballs de fi de grau, inclús li dic, mira, et pots quedar aquí escoltant perquè no passa res. Total, és una tutoria i no molesta que sigui un altre estudiant. Una altra pregunta és com puc gravar un missatge de veu a l'aula global? Com es fa? A l'aula global en si, jo diria que no tenim una eina. Hi havia els podcasts, però el més fàcil és que la gravis amb el mòbil, amb el teu mateix mòbil, la graves, hi ha l'eina del micròfon i després te l'envies per correu. Si pesa molt, te la pots enviar per WeTransfer, posa aquí el nom, o el que pots fer és pujar-la des del teu mòbil al teu Google Drive i d'allà compartir l'enllaç. Tot això, si voleu, ho podem fer com un petit manual per ensenyar-vos, dic perquè és una mica difícil explicar-ho així en pantalla, però us podem fer un petit manual, ens ho demaneu i per correu al clic i us el preparo. Normalment perquè a vegades, si és curtet, el pots enviar pel correu, però si és molt, molt passat, per exemple, de 15 minuts, pesa tant que amb el correu en si no et deixa, has de buscar una eina. Llavors, com deia la Glòria i l'Arança, feu un correu i us comparteixo aquest manual que el preparo demà al matí. Una altra pregunta és si hi ha alguna manera de saber quants alumnes han vist un contingut, un PDF o un vídeo, si queda registrat. Sí. Pots saber quants estudiants han accedit a aquell material. Això jo crec que estaria bé que us féssim la setmana vinent o pujar algun manual, algun vídeo de com extreure estadístiques, però sí. M'ho apunto per properes formacions. I crec que ja està. No sé si m'hi deixo. En el cas d'Ingrid, en el cas de Collaborate, tu pots veure quants estudiants, com ara mateix, podem veure que hi ha 67 persones. Si és un Collaborate Ultra, em puc extreure la llista d'assistència. I en el cas de Kaltura, pots extreure estadístiques de les respostes, de quanta gent l'ha vist, d'en quin minut s'ha vist més. Això també passa a YouTube. Si pilles un vídeo a YouTube, tu com a usuari pots saber el flux de gent que ha participat. Vale, l'Horacio ens pregunta si puc tenir diversos fòrums a l'aula global. Jo diria que sí. Sí. Ell em diu un per teoria, un per seminaris i un per laboratoris. Sí, no? Pots crear tants fòrums com vulguis. Horacio, el que tindries és un únic fòrum, però amb diferents fils. Una vegada obres el fòrum, tu vas creant diferents temes dintre del fòrum. Llavors, et crees un fòrum i després veuràs que diu afegeix un fil. Doncs cada tema és un fil. Llavors, la gent quan participa, participa en aquell tema que vulgui. No cal que obris un fòrum per tema. Que vagi bé, Horacio. Alguna... Vale, d'on queda gravat en Kaltura? Queda en la teva aula global. Això hi ha un webinar a la web que us hem penjat que ho explica molt bé. La Lorena pregunta si hi ha una opció perquè marqui manualment el que han vist o fet. Sí que hi és. I també per condicionar que no puguin veure la tasca si no han llegit abans un text. També, tasques condicionals. Això ja és una mica més pro, però tu pots arribar a configurar l'aula global que es vagin obrint cada peça d'aquestes que deia, segons si l'estudiant l'ha obert o no l'ha obert o ha tret una nota o una altra nota. Això es pot arribar a fer amb l'aula global. Són activitats d'autocomplació, es queden un nom així com molt complicat, però sí, es pots fer un correu i per no explicar una cosa molt complexa
i et compartim el manual. Si entres a l'aula de a la web de la factoria, està aquesta opció també explicada. Doncs crec que ja està. Si algú vol aprofitar, ara no hi ha cap pregunta, si algú vol afegir alguna abans de... Bueno, si no, tanquem, no? Perquè jo crec que porto una hora i quart aquí i... Sí. Acabarà tot una cosa o l'altra. Evidentment, qualsevol pregunta que sorgeixi quan païu aquest webinar d'una hora, evidentment, podeu enviar un mail al clic@upp.edu i per assessoraments pedagògics sobre aquesta temàtica ho responem en 48 hores, no és immediat, però en menys de 48 hores intentarem donar resposta. I ens hem apuntat a un webinar sobre seguiment. Hi ha algú que havia fet la petició. Sí. Molts ànims, molta paciència, molta tranquil·litat. La tecnologia no està feta per la docència. És a dir, l'anem adaptant a poc, però així com altres àrees sí que està adaptada, aquí no tant. Així que tota la nostra energia amb vosaltres i qualsevol dubte ens podeu escriure a la factoria, que estan de 9 a 9, o ens podeu escriure al clic en temes de pedagògics. Una abraçada molt forta. Moltes gràcies per estar aquí i molta salut a tothom. Que vagi molt bé. Salut i gràcies. I la meva frase preferida aquesta setmana és la força i la connexió us acompanyi. Que vagi molt bé. Adéu a tothom. Moltes gràcies. Adéu, Ali. Adéu.